Dilluns 24 ens apropem a l'univers de Joan Manuel Serrat, en conversa amb el cantautor, Premi Nacional de Cultura. Cada dia em fa falta temps per fer el que voldria fer cada dia. I amb un concert únic. Serratologia. La Barcelona Art Orquestra ret homenatge a l'artista pels seus 80 anys. Que s'amagava en un racó. Canten a Serrat grans veus femenines i amb arranjaments que parlen de tota una vida musical. Ha estat veritablement una nit emocionant. Especial Serrat. Dilluns 24 a la teva televisió local i a la xarxa Més. El meu carrer